aquestes cares? No em vull ni parlar. Què ha passat? A la meitat i hem arribat mitja hora massa tard. Els dos suats dins l'ascensor, jo nerviosa i aquest cagat de por. Cagat de por? Que estrany. Calla, idiota. Però us han fet passar igualment o què? Ens han rebut seriosament, la tensió omplia l'ambient. Res podia anar pitjor. Jo nerviosa i aquest cagat de por. Primer de tot m'ha fet anar al piano. Volia escoltar alguna cançó. Jo gairebé em desmaio. Si jo nerviosa i aquest cagat de por. Quan he acabat s'ha fet un llarg silenci. Esperàvem la seva opinió. I a la cara no es llegia ni un sí ni un no. Jo nerviosa i aquest cagat de por. De sobte s'ha aixecat, els dos ens ha mirat i molt seriós ens ha dit: Nois, què us ha dit? No puc amb tant de misteri. Que li ha encantat, i la vida es canvia amb aquesta oportunitat. Ens ha dit que sí, ha dit que sí, i per fi podem dir que anem per bon camí. Ens convida a l'estudi la setmana que ve. Tenim 3 dies per gravar el nostre EP i després ens ha dit que el presentarà davant la junta directiva perquè el puguin escoltar i ens promet que ens pot aconseguir el nostre primer contracte. Perquè li ha encantat, i la vida es canvia amb aquesta oportunitat. Ens ha dit que sí, ha dit que sí. Tenim l'èxit a prop, ho podem aconseguir. Ens ha dit que vol 5 temes nous, així que ni se t'acudeixi rascar-te els ous. Exprimeix aquest art tan bonic que tens. Escriu les 5 millors cançons de tots els temps, perquè trens com aquest només passen un cop a la vida. Perquè li ha encantat, no em puc creure encara això que ens ha passat. Ens ha dit que sí, ha dit que sí, i per fi podem regalar això que hem volgut tenir. Li ha encantat, ha dit que sí, li ha encantat, ha dit que sí, que sí, que sí, que sí.